La nit més fosca, un viatge per la crònica negra amb Joan Plana, Xavi Gorro i Sergi Trinidad. Bona tarda. Avui parlarem del crim de la calle Fuencarral, però no del crim de la calle Fuencarral conegut per tothom, ocorregut en un pis d'aquest carrer de Madrid l'any 1888, sinó que parlarem d'un altre crim del carrer Fuencarral, una espècie d'espin-off o de seqüela d'aquest primer crim, tipus crim de la calle Fuencarral i la planxa assassina, per exemple. I això és perquè aquest aparell, tan poc habitual en els nostres programes, va ser protagonista d'aquest cas que va passar en aquest terrorífic carrer madrileny l'any 1902. L'assassina, Cecília Aznar, veurem que va tenir una vida convulsa i va protagonitzar un dels casos més estrambòtics de la crònica negra espanyola de principis del segle XX. El crim, el conegut com a crim de la planxa. Benvinguts a la nit més fosca. La nit més fosca. Bona tarda. Avui tenim un programa en directe des de casa nostra, no des de casa nostra, sinó des del nostre poble, des de Roses, en el marc d'aquest festival Podcast Fest. En el Teatre Municipal, un teatre que sí que resulta com a casa meva, perquè aquí hem fet els Pastorets, en Xavi i jo, molts anys, en aquest mateix escenari, i inclús us diré que aquí, en aquesta zona, molts anys enrere, abans que hi hagués això on esteu assentats, aquesta platea, inclús hi havia marcat algun gol quan això era un camp de futbol, el camp de futbol Díaz Pacheco. Estem parlant de fa molts anys perquè, en fi, tu, Joan, no? No havies jugat a futbol tu perquè... Jo no. Jo, bàsicament, la meva interacció amb aquest espai ja és com a teatre. Val, perfecte. Jo aquí vaig ser alcalde. Em van nomenar alcalde en aquesta... aquesta... et van I vas cantar la inauguració. I vaig cantar, el 2004 vaig cantar la inauguració, sí. Amb Jordi Pujol. Amb Jordi Pujol. Bé, doncs ja veieu que aquest lloc té una gran història per nosaltres, però avui n'afegirem una més, que és fer aquest programa de la nit més fosca sobre el crim del carrer Fuencarral. Per parlar del crim del carrer Fuencarral, em sembla molt raro això d'agafar el micro així, em sento com si fos la Taylor Swift, per exemple, però per parlar del crim de la calle Fuencarral, del carrer Fuencarral, tenim com sempre el nostre historiador habitual, en Joan Plana, aquí saludem tot seguit. Bona, Joan. Molt bona, Sergi. Aplaudiment per en Joan. Què tal, com estàs? Doncs molt bé. Avui content d'estar aquí a casa, com sempre, amb els nostres fans de la crònica negra, un crim sucós, i això de sucós literalment, perquè va quedar la cosa bastant sucosa. Vull dir que segur que ens ho passarem bé. Qui també tenim és el nostre expert cultural, que saluda ja d'entrada perquè no pugui dir que després que l'ignoro, en Xavi Gorro. Hola, què tal? Aplaudiment també. La cosa és, si escolteu el programa habitualment sabeu que no em saluda mai. Però clar, no em saluda mai, jo estic a casa meva, gravem cadascú des de casa, i m'és igual, em fico a fer una altra cosa. Però clar, si estic aquí no em saludes mai. Seria raro, no? Seria violent, no? Vosaltres parlant i jo com si no hi fos. No hi ha massa gent, però estem en família, m'he sentit, perquè la meitat de la gent que hi ha és família meva, però, escolta... Perquè tota Roses és família nostra. Sí, clar, és el que té un poble. Que Roses és una gran família. També hi ha gent de l'Estartit. Sí, hi ha gent de Banyoles, també. Sí? Llavors, hi ha gent de tot arreu, però, en fi, ens ho passarem bé igualment. I bé, Joan, podríem començar ja situant-nos en el context històric d'aquest Madrid de principis del segle XX. El cas va passar el 1902 i per entendre el cas d'avui és important entendre com estava Espanya i Madrid, molt especialment, i el carrer Fuencarral en aquell moment. Bé, doncs per situar-nos geogràficament, i més que geogràficament també cronològicament, uns quants esdeveniments que van marcar l'any 1902. El més rellevant des del punt de vista madrileny i des del punt de vista espanyol va ser que en aquell any Alfons XIII va arribar a la majoria d'edat. Alfons XIII, per la gent que no sàpiga, és un rei molt curiós perquè és l'únic rei espanyol que va néixer sent rei, perquè el seu pare va morir abans que ell naixés, quan la seva mare estava embarassada, per tant ja va néixer sent rei, i aquell any 1902 va fer 16 anys, va adquirir la majoria d'edat i per tant va ser proclamat formalment com a cap d'estat en exercici en substitució de la seva mare, que havia fet de regent fins a aquell moment. Llavors, també és destacable aquí a casa nostra, a Barcelona, aquell any comença una gran vaga obrera, és l'inici d'un període bastant turbulent que va ser aquesta primera dècada del segle XX des del punt de vista sindical al nostre país, i des del punt de vista mundial hi ha un esdeveniment que he trobat especialment
en fi, curiós, que gairebé podríem fer-hi un programa per ell sol, que és que hi ha una erupció en un volcà que es diu Mont Pelé a l'illa francesa de Martinica. En aquesta erupció van morir, ojo, 30.000 persones. Això no és crònica negra, això és... Bueno, 30.000 persones jo crec que donaria per mirar d'encarrilar-ho. El volcà, com un assassí. Segur que d'alguna manera les autoritats franceses la van cagar en la gestió i van ser d'alguna manera o altra corresponsables. Bueno, jo vull dir que fa uns anys ho vaig proposar fer un cas, si no aquest, un model molt similar, i em vau dir, això no és crònica negra. Quin era? Aquest, el del volcà. Ah, bueno, és que això no és crònica negra. Igual que no em deixen fer l'assassinat de Lady Di. Bueno, aquest jo sí que m'hi apunto, l'assassinat de Lady Di, però és en Joan que no ens deixa. Jo vull fer els serveis de Maduro i no em deixeu. Bueno, perquè és que això... Perquè encara no sabem com ha acabat. Exacte, això està en directe encara. Poder d'aquí uns anys. Bé, doncs, m'apuntaré aquest del volcà assassí. No sé si ens tenim més fosca, haurem de fer un altre programa paral·lel sobre casos d'aquests, però bé, com a dada, a Martinica, que no sé on està, deu estar al voltant de Vanuatu, potser? Martinica, ara tinc dubtes si està al Carib o al costat de Madagascar, perquè em confonc alguna d'aquestes illes franceses d'ultramar. No, allò és la illa de Reunió. Martinica té pinta d'estar al Carib. Martinica potser està al Carib, sí. Sí. Bueno, és igual, ja ens ho explicaran. Bé, doncs... Això, el nostre expert cultural, després ens ho... Ara ens ho està buscant el xat. Ens ho aclarirà. Ara ho veureu com treballa ell. Martinica està a les Antilles. Al Carib. Molt bé, doncs, escolta, deixem les Martinica de banda i tornem a Fuencarral, al carrer Fuencarral. Molt bé. Doncs a veure, primer de tot, si et sembla, començarem explicant qui són els nostres dos protagonistes d'aquesta nit. Tots dos són bastant interessants. La primera protagonista és una senyora que es diu Cecilia Aznar. Pel cognom ja feia veure que algun crim o altre cometria. Aquesta senyora va néixer l'any 1860 a Catalunya. Va néixer a Cervera. Sembla que els seus pares es dedicaven al món ferroviari. El seu pare, bàsicament, es dedicava al món ferroviari. Per tant, jo m'atreveixo a aventurar que segurament la seva família, tant pels seus cognoms com per després la seva evolució vital, devia ser originària d'Euskadi. Però en tot cas, la informació que tenim és que neix a Cervera i neix l'any 1880. Per tant, en el moment dels fets, 1902, tenia 22 anys. Aquesta noia s'havia casat de molt i molt jove, s'havia anat a viure amb el seu home a Gandia, al País Valencià. Allà havien tingut una criatura, insisteixo, sent ella molt i molt jove, el seu marit havia emmalaltit i fruit d'aquesta malaltia, finalment ella s'havia traslladat a viure a Irún, al País Basc, on en aquell moment vivien els seus pares. Per tant, se'n va anar, diguéssim, a buscar ajuda familiar per la cura tant del marit malalt com del nen. El marit finalment acabaria morint i ella es quedaria a viure a Irún. Acabaria fent diverses feines. Primer començaria a treballar a Sant Sebastià, en un hospital de nounats, i finalment acabaria trobant feina a Irún mateix com a cambrera. Una feina que després veurem que li canviaria la vida. L'altre protagonista, qui era? L'altre protagonista era un senyor que es diu Manuel Pastor. Aquest cas va néixer l'any 1860, per tant 20 anys abans que la Cecília, i va néixer a Madrid. Era un tio aquest molt peculiar, era un senyor, diguem-ne, de la burgesia madrilenya, un senyor benestant, que tenia finques, que tenia rendes, i per tant, diguem-ne, tenia no només la vida solucionada, sinó que tenia una vida còmoda, una vida agradable. De moment és com tu, però a Madrid. Era un tio especialment excèntric. Com tu, però a Madrid. De moment coincidim. Aquest tio, per començar, tenia una mena de fòbia a la gent. Com tu, però a Madrid. Bueno, jo només tinc fòbia a la gent en determinades circumstàncies. Ell de manera bastant generalitzada. Penseu que ell, perquè veieu algunes de les seves excentricitats, era un tio que estava bastant aficionat al globo de l'època, diguem-ne, és a dir, ja el 1902 per la gent de quartos. Hi havia menjar a domicili, és a dir, tu podies demanar que un restaurant et portés el menjar a casa. Com ell, però a Madrid, tu. A mi m'encaixa tot, Però ell amb els tàpers de la seva mare, per això. El tio era tan raro que demanava a la portera de l'edifici que fos ella que li pugés el menjar fins al seu pis, però que, a més, deixés el menjar a la porta de la casa, truqués i marxés. Com el Núñez. Per no haver d'interactuar. Aquesta interacció generava certa molèstia. I després també era un tio que tenia moltes peculiaritats, per exemple, amb el menjar. Era un senyor que bàsicament s'alimentava de xocolata, de dolços i de panets de Viena. Hòstia, quina vida.
És una dieta Magnífic, que això. segur que molts nens estarien delerosos de tenir-la, però que, sostinguda en el temps, et genera certs problemes nutricionals que després, quan va acabar morint, perquè ja us avanço... Era obès? No, al revés. Estava desnutrit. Home, doncs escolta, menjar xocolata i desnutrir-te és la vida que desitjo, eh? És un tio que només menjava això i, per tant, això li acabava generant problemes gàstrics, problemes de desenvolupament muscular, en fi, determinades problemàtiques de salut. Doncs us deia, us faig l'spoiler, aquest acabarà sent la nostra víctima, i quan li van fer l'autòpsia van veure que era un tio que tenia, diguem-ne, condicions pròpies de gent... Xocolata a les venes. Bueno, és que, curiosament, tenia condicions pròpies de gent, típica gent que està en un camp de concentració i que pateix allò, desnutrició severa, doncs tenia alguns indicadors d'això, perquè la seva alimentació era tan dolenta que li començaven a fallar òrgans també per temes alimentaris. Per tant, estem parlant d'un tio molt raro. Amb tot això, podeu suposar que el tio era solter, La suposició en què es basa. perquè era molt difícil trobar una dona que l'aguantés, Sí. d'acord? I, per tant, no estava casat, no tenia família directa, tenia uns nebots, que eren una mica qui s'ocupaven d'ell, que eren els hereus, al mateix temps, Per això s'ocupaven d'ell, clar. òbviament. I aquest senyor, l'única afició que sí que tenia, a part d'una altra afició del dia a dia que després explicarem, però la seva gran afició era, això sí, viatjar. I viatjava, com no pot ser d'una altra manera, en solitari. Viatjava, això sí, a llocs no especialment poblats, no li agradava visitar grans ciutats, justament perquè a la gent no li agradava, i en un d'aquests viatges, en 1901, per tant, un any abans dels fets, va decidir visitar Irun. I aquí és on es va trobar per fer el match, diguem-ne, es va trobar amb l'altre protagonista que ja hem comentat, amb la Cecilia Aznar, suposo, eh? Va ser així? Va ser així. Com va ser aquesta trobada? Doncs es van conèixer a l'hotel on la noia treballava com a cambrera. Es coneixen allà i, de fet, aquest senyor va estar allotjat en aquest hotel uns dies, sembla que va quedar absolutament enamorat del servei que va rebre durant aquests dies i com que era un tio excèntric i que, a més, va considerar que havia estat tan ben servit, doncs va decidir tornar cap a Madrid, després de ser uns dies a aquest hotel d'Irun, havent fitxat a la cuinera, que era una senyora d'edat avançada, i a la Cecília, aquesta noia de només 22 anys, que va incorporar al seu servei domèstic. Si només menjava xocolata, perquè vol una cuinera. És veritat. Aquí hi ha una llacuna de la història, que les fonts consultades no acaben de precisar, però després veurem que la relació amb la cuinera no va acabar gaire bé. Clar. Per tant, segurament es devia donar que alguna cosa fallava quan va arribar a casa. Potser millor haver contractat un rider, no? De fet, aquesta història veureu que està absolutament plena de coses que, diguem-ne, a priori semblen bestieses i quan t'hi trobes confirmes que és una bestiesa. Però això ja ho anirem veient. En tot cas, se'n va a Irun i torna d'allà ben fitxat a la cuinera, una senyora que es deia Rosario, i a la cambrera, a la Cecília, teòricament, com a criada, diguem-ne, això que es diu popularment criada, per tant, com a minyona, com a dona de fer feines interna. I algunes males llengües diuen que aquest contracte per la Cecília també anava acompanyat de certs favors sexuals, però això no està provat. O sigui, era un escort, una espècie d'escort. Una querida, no? Una querida. O sigui, ell era el sugar daddy. Sí, era una sugar baby, sí, una mena d'una cosa així, sí. Perquè ell això no està confirmat, insisteixo, però algunes males veus apunten cap aquí. Quants anys tenia ell? Ella tenia 42 i ella 22, 20 anys de diferència. 20 anys de diferència, bueno, doncs, cadascú ja d'això. Doncs agafa el tio com es deia aquest? Es deia Manuel. En Manuel, agafa a la Rosario, que és la cuinera que ja veurem, i a la Cecília, i se'n van cap a Madrid? Sí. I s'estaven allà. Molt bé. Llavors, el seu paper, com deia, d'aquí venen aquestes males veus, no era estrictament només de minyona, que també, sinó que també feia bastant, fent servir un terme modern, de sugar baby, diguem-ne. Llavors, per exemple, una de les coses que a en Manuel li agradava fer gairebé cada dia, que era una de les seves també aficions una mica excèntriques, era llogar una tartana que tenia nom propi, es deia Manuela. Llogava la Manuela. La Manuela era la tartana que llogava cada dia. La tartana es deia Manuela. La tartana es deia Manuela. Llavors, agafava a la Cecília, la pujava a la Manuela i al llarg del dia es dedicava a passejar amb ella per Madrid amb tartana i, això sí, anava parant a llocs estipulats que ell tenia, concretament
doncs, botigues de dolços i fleques, on ell comprava les seves xocolates, les seves xutxes, per entendre'ns, i els panets de Viena, que també consumia cada dia. Això de la Manuela està confirmat o és una forma com per dir, com que hi havia la Cecília Aznar per allà i una Manuela i tal? No, està confirmat, està confirmat. Llogava una tartana que es deia Manuela. Era una tartana. Era una tartana. Això és com a Sant Feliu de Guíxols hi ha un autobús urbà que li diuen la Mundela. Per què? Perquè el propietari tenia 2 filles, la Montserrat i l'Adela. La ficava a Mundela. Molt bé, doncs estupend. Però segurament aquesta, la Manuela, potser la filla del jefe es diria Manuela. Poder sí o poder no, perquè no sabem. Jo especulo, saps? Tu especules? Jo per donar l'anècdota. Sí, si la gent ho està buscant, que donguis l'anècdota. Doncs escolta, gràcies, Xavi. Un aplaudiment per en Xavi, que dona anècdotes. Hi ha algú de Sant Feliu de Guíxols que pugui confirmar això? Tu pots inventar coses que ningú contrastarà, vull dir, cap problema. És ben cert, això? Bé, Joan. Si surt a la Wikipedia, també. Bueno, a Wikipedia no ho sé, però surt, sí, està documentat. Bueno, és que ell és de Sant Feliu de Guíxols, per qui no ho sàpiga. De Badalona, Sant Feliu de Guíxols, ha anat una mica pel món, una mica com la Cecília Aznar. Bé, Joan, tornem amb la Cecília Aznar perquè, en fi, queda clar que feia d'això, de sugar baby. La Rosario no acabo d'entendre, la cuinera que hi pinta per aquí al mig. Bueno, la cuinera, com tu bé has dit, era un senyor que tenia un trastorn alimentari bastant clar, per tant, tenir una cuinera potser era una professió, diguem-ne, poc agradable per treballar per aquest senyor. I, de fet, la seva relació no va anar gaire bé. Aquí és veritat que cal afegir una cosa, que una altra de les seves excentricitats és que el senyor tenia una mena de mania persecutòria. Tenia com una mena d'obsessió, que no saps quina era. No. Tenia com un terror a morir assassinat. Ostres. Vaja. Que era una paranoia, que en aquest cas, de fet, no era paranoia perquè va acabar passant, diguem-ne. Però el que sí que s'equivocava, segurament, era en l'objectiu de les seves paranoies. I, de fet, ell contracta a la cuinera i a la Cecília a Irún, entre altres coses perquè ell sempre havia donat per fet, amb una mena de madrilenyofòbia, que la persona que l'assassinaria estaria de Madrid. És a dir, ell pensava, a mi em matarà algú de Madrid. I això perquè no es fiava de la gent de Madrid. No es fiava de la gent de Madrid, tampoc se li pot retreure. I no era més fàcil marxar fora de Madrid a viure? No, perquè ell estava molt bé allà a Madrid. Vivia a la calle Fuencarral, i quin millor lloc que la calle Fuencarral i vol ser assassinat. La cosa és que per això contracta 2 persones que ell anomena de províncies. Però tot i així, amb la Rosario, amb la cuinera, desenvolupa també una certa obsessió, una certa por a que la Rosario trama alguna cosa contra ell. Hosti, quin tio més pesat. Molt pesat, molt pesat. Llavors, tant és així que el tio acaba acomiadant-la. L'acomiada el dia 21 de juny de l'any 1902. I ara es queda sol amb la Cecília per poder donar renda solta, com es diu això en català? Renda suelta. Llibertat. Donar llibertat al seu amor, no? I, amor, o el que fos, i viuen una vida feliços i tot això. Aquí les dates són importants. El dia 21 el senyor acomiada la Rosario. La Rosario, recordem que ella era d'Irún, per tant, es queda tirada, perquè ella vivia a casa on treballava. Per tant, es queda sense on anar, almenys aquella nit, fins que reorganitza les coses per tornar cap a casa. I qui l'acull? Doncs l'acull la Paca. La Paca? La Paca. La Paca era la portera aquella que li pujava el menjar al senyor. Sí. Li diu, escolta, vine a la porteria, instal·la't aquí uns dies i tal. La portera s'ha de dir Paca, eh? Home, s'ha de dir Paca. No es pot dir La portera, per això, compta. Per què fa això? No és un acte d'altruisme, és un acte de xafarderia. Home, és que ha de ser cotilla. Perquè la portera diu, aquí en aquesta casa, amb aquest senyor tan raro, hi ha coses que no acabo de veure. I a mi m'interessa que se'm doni informació. És que tot el dia en allà, al final t'avorreixes. Llavors has de fer alguna cosa, has d'entretenir-te i una mica com a la sèrie aquella que tant t'agrada a tu, que jo no miro. Sí, això. Una mica com allò, no? Doncs llavors, al final, la senyora portera acull a la cuinera bàsicament per treure la informació. I què li diu? Què li diu la cuinera? Doncs li diu, primer de tot, que, evidentment, ella confirma que entre la Cecília i el senyor Manuel hi ha una història que va més enllà de lo professional, que hi ha un tema sexual pel mig, d'acord? També és veritat que l'acabaven d'acomiadar, per tant pot ser que digués això com un cert despit, per intentar desprestigiar el senyor, i també la Cecília. I per què hauria de voler desprestigiar la Cecília? Doncs perquè la senyora, la cuinera, li diu a la portera que la veritable culpable de que la paranoia del senyor
es diposités sobre ella, es desviés cap a ella, era la Cecília, que la Cecília li havia menjat el cap contra ella. És a dir, la Cecília havia menjat l'orella del senyor dient-li la cuinera et vol matar, és una amenaça, l'has de fotre al carrer. I finalment el senyor ho havia fet. Per què la Cecília fa això? Potser perquè el que volia era quedar-se a soles amb el senyor ella. Exacte. I així va ser? Van estar molt de temps junts? Doncs van estar 24 hores junts. Per què? Doncs perquè l'endemà al matí la Cecília baixa de casa del senyor, se'n va a la porteria a parlar amb la portera i amb la cuinera, que estava allà vivint, recordem, i els diu que... La cuinera vivia a la porteria? Clar, perquè la portera l'acull. La portera l'acull, és a dir, quan la porteria... Aviam, jo no sé perquè jo soc de Roses, no? Això de les porteries no... Però la porteria no és un lloc així petit. Però tu no veies aquí no Quien Viva? No, que jo no miro aquesta sèrie. Vivia, oi que sí? Que no, que jo miro sèries de qualitat. Però aquí no hi ha Quien Viva, era una porteria petita, però la calle Fuencarral estic segur que els edificis d'allà de gent benestant. Allà la seva porteria és més gran que la casa teva sencera. Per circumstàncies laborals algun cop he anat a Madrid i he de dir que a la zona de diners on he hagut d'anar... Carrer Salamanca. No, no era el barri de Salamanca. No, no sé, al centre. O sigui, les cases tenen entrades de carruatges i tenen la porteria amb un senyor, el que hi ha molts uns senyors fent de porters, i una entrada, que és una antiga entrada de carruatges. O sigui, que això aquí no s'estila, però a Madrid encara es porta que hi hagi a les finques, hi hagi als blocs de pisos, hi hagi porters. Les porteries d'allà a Madrid, de la calle Fuencarral, són palauets, nen. Aquí passa Pedralbes, suposo. No hi he estat mai, però... No ho sé. A Roses no passa, en tot cas. A Roses no hi ha porteries normalment i si n'hi ha són petites. Bueno, l'assumpte. És curiós el món de les porteries, eh? És curiós el món de les porteries. És molt curiós. És curiós. Mai m'ho havia plantejat, però... Pregunta de Joan Garcia. Sí. Joan Garcia, Ter Stegen. Vinga. Chesney. A mi que m'agrada és Chesney. Sempre sortir el futbol, eh? Chesney és el referent. Vinga. L'assumpte és que la Cecília els diu, a la portera i a la cuinera, a la Paca i a la Rosario, els diu, escolteu, el senyor no es troba bé avui, per tant, no baixarà i, sobretot, no el disturbeu. I després d'això, la Cecília torna a pujar al pis, recull unes quantes coses, se sent bastant de soroll de moviment, com si mogués mobles, com si regirés el pis d'alguna manera, i al cap d'una estona torna a sortir amb un parell de caixes. Baixa de nou i passa per la porta. La portera li diu, allò típic que fa les porteres, no? Escolti, on va vostè? I la Cecília li diu, escolta, vaig a fer uns encàrrecs, tornaré després. Vale. Però la Cecília se'n va i no torna. Al cap d'una estona, la portera... Que és pesada la portera, tu. Una portera, clar. És la seva feina. La portera s'olora alguna cosa. Les porteres tenen un sisè sentit amb això. I la portera finalment puja al pis i toca la porta per comprovar que el senyor estigui bé, que li han dit que està pioc, però que no tingui una cosa greu. Toca la porta i ningú l'obre. I és clar, si el senyor està malalt, està dins el pis i no obre la porta, algú pot passar. La Cecília no torna, finalment el que fa la portera és avisar en aquells nebots que tenia el senyor, recordeu que us hem dit que tenia uns nebots que més o menys el cuidaven perquè eren els hereus i tal, doncs avisa els nebots. Els nebots es personen... Els nebots el cuidaven i aquest home tenia 40 anys, eh? 42. És a dir, t'imagines els nebots d'en Corre cuidant-lo com si... Bueno, li faria falta. Bueno, potser aniríem millor, també t'he dit. Si portes boina, vull dir que això és un primer pas. Sí, però no us diré per què és. No, aquests llums són molt cruels. Més del normal. Reflecteix. Saps el que t'ho vull dir? Vale, perquè no reflecteix. Exacte. Sí. Podríem il·luminar allà el tècnic de so, no? Amb el reflexe. Sí, podríem, és més, això apagat, il·luminar la platea i deixar això apagat. El públic. Bueno, la cosa és que es personen els nebots en allà, toquen la porta i no obren ningú. Finalment els nebots acaben trucant a un banyà que força la porta. I quan entren es troben una escena absolutament dantesca. Us recordeu que hem dit abans que el cas tenia suquillo? Sí. Doncs Déu-n'hi-do el suquillo que van trobar. Suquillo vols dir... El senyor estava estirat al llit, vestit, perquè una altra de les seves excentricitats és que dormia vestit. És pràctic. Perfectament vestit, diguem-ne. Perquè com que tenia la paranoia que algú el vindria a matar, pensava, bueno, així estic ja vestit. Morir en pijama no? Per si he de fugir corrents. No és glamurós. Això és com Steve Jobs, no? Que sempre portava la mateixa roba. Així no havia de pensar què posar-se. Em trobo bé. Jo ho faig, quan em compro alguna cosa que me queda bé, me compro 4 coses iguals. És que és bona idea. És que és molt bo. Bueno, però el senyor estava estirat al llit, vestit, amb el cap literalment esbarlat, com una xíndria, diguem-ne.
vale? I al costat del llit van trobar l'arma homicida. El senyor estava bé o no? No, el senyor estava evidentment mort. A veure. Estava mort i molt mort, a més a més. Val. I al costat hi van trobar, què dius? L'arma homicida. L'arma homicida, un ganivet, una pistola, un... Una planxa Va, a veure. de planxar roba. El crim de la planxa, no sé. Clar. No. És veritat, si ho he dit A jo veure, abans. no sóc Einstein, però jo no ho sé. Sí, sí, Les planxes del Escolta, que 1902 és aquesta no eren... dona? Sí, és aquesta dona, sí. L'altre Aquesta és són la guàrdies Cecília. són guàrdies civils, l'altre. Ah, sí, no, vale. La planxa de 1902 no era com l'actual, no eren planxes elèctriques. Eren plaques de ferro que s'escalfaven en un braser Sí. i després... Sí, bueno, que eren un tutxaco de... La meva abuela Maria en tenia una d'aquestes. Pues imagina't la I planxa de la teva abuela un mànec, Maria, sí, un com mànec de- rebentaria el cap d'una persona Home, no sé si i ho va fer mai, l'anessis però... colpejant repetidament contra ella. Pensa que la van colpejar tantes vegades que van acabar doblegant el mànec de ferro de la planxa. Ostres, però això ha de fer mal, eh? No sé si ha de fer mal, però el resultat que queda és interessant. Potser no fa mal perquè jo crec que la primera ja te quedes pajarito. Val. Llavors, quan es troben el senyor doncs, mort a cops de planxa, emplanxinat, clar, de seguida les sospites recauen sobre la Cecília Aznar, no? Perquè Recauen aquest sobre senyor la molts Cecília, amics no tenia. A més, la cosa es complica quan els nebots sabien que el senyor Manuel tenia bastants diners en efectiu a casa, concretament tenia 10.000 pessetes i 4.000 francs francesos, que jo m'he pres la molèstia de fer el càlcul, és a dir, calculant la inflació, quan seria això avui en dia, i serien aproximadament uns 250.000 euros. Ostres, 250.000 euros a sota el coixí? Aquest senyor tenia 250.000 euros sota el coixí, sí. Bueno, de fet, en diferents llocs de la casa repartits, però sí, 250.000 euros, sí. Que el tio cobrava en negre, doncs. El tio no, cobrava en blanc, però cobrava unes bones rendes. Bueno, llavors que ho posi en un banc, no? No, perquè també desconfiava. Del banc. Desconfiava de ningú. Desconfiava de tothom, era un senyor molt raro. Ostres, sí que era raro. Molt raro. Val. I aquests quartos... Saps de qui se'n fiava? De la Cecília. De la Cecília. No sé. Sí, Sí, és que és curiós la vida, eh? D'aquesta senyora, eh? Aquesta senyora, sí. Ja que era bona dona, tampoc, a veure. Sí, no, si de fet no... No sé. Si de fet s'assembla a la bona Maria. Llavors, avisen a la policia, vale? Bueno, jo, documentant-me pel cas, he trobat un article de diari, un diari que es diu El Liberal, que fa un article, fa una crònica molt concreta, de com va ser la investigació policial. La meva part preferida és quan la policia arriba al pis i entrevista les persones allà presents. Sí, la portera Paca, La portera Paca els nebots... i els nebots. Vale. I la policia els hi diu: descriviu-me, sisplau, la senyora. Aquesta. I els nebots comencen dient: bueno, era una noia jove i guapa. A lo qual la Paca salta i diu: no, senyor. Diu, de guapa no tenia nada. I la tia es va ofendre perquè l'havien titllat de guapa. I la policia explica al periodista que fa la crònica, que per cert, la periodista, que jo desconeixia, és una dona, signa amb pseudònim masculí, que és Melquiades, però realment a darrere hi ha una dona. Passa que per fer crònica negra al 1902 no podia ser dona, llavors signava en pseudònim. Doncs aquesta periodista entrevista el policia i el policia li diu que enmig de l'interrogatori s'estableix una discussió a crits entre els nebots i la portera sobre si la senyora era guapa o no era guapa. Però aviam, què és aquest... Què és això? Per què? Perquè els nebots deien que, clar, era molt important definir-la bé perquè la policia pogués localitzar-la. Però la bellesa no és relativa, perquè la bellesa està a l'interior. La bellesa està a l'interior i, escolta, cadascú... I a part hauríem de veure com era la Paca, també, eh? Vull dir, hauríem de veure com era la Paca, eh? De veure-ho. Segurament la Paca li tenia enveja de la Cecília, mira què et dic. Sí, perquè la Paca jove no ho devia ser, eh? No ho sé. M'estic aventurant molt. Normalment, l'ofici de portera és un ofici que ja vas de segones, diguéssim. Quan tens una certa trajectòria vital a darrere, després fas de portera. Seria com la Lliga Àrabe del futbol, no? Quan ja te retires allà, no? Correcte. Japó. Sí, o l'Inter de Miami. Correcte. Bé, doncs, clar, l'altre protagonista, la Cecília Aznar, ha fotut el camp, no? Ha fotut el camp, sí. Llavors, la tia se'n va. On se'n va? El primer que fa és, recordem que té molts de quartos a sobre, se'n va a comprar roba de senyora, perquè vol anar ben vestida. Llavors agafa les seves 4 pertinences, que són les que tenia a vegades a les caixes, bueno, a vegades no, guardades a les caixes amb les que ha sortit de casa seva. I cap al Corte Inglés. Sí, primer va al Corte Inglés de l'època. Acabo de dir Corte Inglés, aviam si ens paguen. A veure, bueno,
Sí, exacte, tenim aquí... Sí, bueno, clar, sí, perquè Tenim això és de aquí tretzo, no suposo? Més que res perquè no hi ha got ni obridor. Ni obridor. Jo, se m'aporto una cosa a sobre. Si no hi ha obridor, ja m'explicaràs. Poca broma, jo porto molt friqui, la clau de casa i un obridor. Ah, doncs mira-te. No, perquè Ja com acabarem el programa. aquesta gent d'Estella d'Am, patrocinadors, entenc, del festival, són la mateixa empresa que Cacaulat. Ah, i per què no hi ha cacaulat, llavors? Ja parlaré després, jo. Ah. Un Coca-Cola no estaria de més. Sí, exacte. A mi això no m'ho fotré pas. Bueno, No, però no diguis això, que et paguen. No, vull dir que no, aviam, sí, i tant que m'ho fotré. Ara no, perquè estic fent un programa en directe. vale. Després sí que me'ls fotré. Quan marca el Tot Barça obres una. Sí, Vale. i tant. des que hi ha Hansi Flick, que és l'alcohòlic. Sí. Vinga. La cosa és que la tia, després d'anar al Corte Inglés, es posa roba guapa i tal, i se'n va cap a l'estació de Totxa, que en aquell moment no es deia Totxa, es deia Estació del Mediodía, i agafa un tren cap a Barcelona. Vale? Llavors, arriba a Barcelona. A Barcelona, la tia necessita sortir del país, sortir de l'Estat, per ser exactes, perquè del país és Perfecte, doncs. Clar, però ja té un problema, que és que quan arriba a Barcelona, les autoritats ja han descobert el cadàver i ja l'estan buscant. Llavors, clar, no pot pujar en un vaixell comercial normal perquè la pillaran. Què fa? Doncs se'n va a buscar als baixos fondos de la ciutat gent que estigui acostumada a viure al marge del sistema per intentar que aquestes persones la puguin ajudar a fugir. Allà coneix un senyor que es diu Cisco. No us fieu mai de la gent que es diu Cisco. No, no fio del Cisco. Ui, els Ciscos. Si et dius Cisco, si et dius Francisco, i no et diuen Paco, o Fran, o Cesc, O Chico. o Chico, sinó que et diuen Cisco. Hi ha algun Cisco a la sala? Hi ha algun Cisco? Sisplau, Sí? vigileu amb Sí. aquell. Vigileu. No ocupeu la mateixa fila que ell. Doncs aquest senyor, que es deia Cisco Garrido, baixos fons de Barcelona, un tio bastant de mala vida, clar, li veu una noia jove, una mica, diguéssim, que no sap massa bé per on te tirar, amb molts de quartos i que la policia l'està buscant i diu, la meva víctima perfecta per engatussar-la. Bueno, primer se l'engatussa, se'n van de festa... L'engatussa què vol dir exactament? Se'n van de festa, sembla que van fer una juerga molt xula allà per Barcelona, evidentment finançada per ella. Després hi va haver també assumpte sexual pel mig, sembla ser. De fet, alguna font diu que quan més endavant la Cecilia va acabar sent jutjada estava embarassada. Això no està contrastada, però en alguna font ho he trobat. Que ella, quan la jutgen, estava embarassada. Per tant, segurament el pare era en Cisco. Bueno, o en... O l'altre, sí. Però l'altre ja en parlarem després d'això, perquè jo tinc alguns dubtes que després, durant el judici, intentarem posar sobre la taula. Jo apostaria que el pare era en Cisco. La cosa és que... Bueno, fiesta loca, no? Festa loca, i al final en Cisco li diu, mira, carinyo, jo t'ajudaré. Jo tinc un contacte que t'ajudarà a fugir del país. Però, esclar, això pel port de Barcelona és impossible, perquè el port de Barcelona és un dels grans ports del Mediterrani, controladíssim, molta policia, te pillaran segur. Per tant, t'hem de portar a un altre lloc, a un port més petit, on tu puguis embarcar cap a Amèrica, en un vaixell més discret. Podria haver-lo portat al Port de Roses, per exemple. Bueno, el Port de Roses... O al Port de Girona. I tant, sí. Que és Sant Feliu de Guíxols. O al Port de Sant Feliu de Guíxols. Sí. Però li diu no. O a Port Aventura. O a Port Aventura. Sí. Bueno, doncs a Port Aventura que li hagués anat millor. Per què? Perquè li diu, et pagaré, t'aconseguiré, et pagaràs tu, un bitllet de tren per anar fins a Puigcerdà i allà embarcaràs en un vaixell cap a Amèrica. Clar. Sí. Un moment, Hi ha un Google Maps, però és que a mi em sona que Puigcerdà no... Clar, Puigcerdà té un llac molt maco. Sí. Que a l'hivern es congela. Congela, Sí. Però Des d'allà són els vaixells cap a... estem al juny, per tant, en principi no havia d'estar congelat, però jo no sé si el llac de Puigcerdà comunica amb amb l'oceà. Argentina, no? Tinc dubtes. Però aviam, la noia no devia ser tan tonta, no? Diu, Era de Cervera, no me jodes. Clar, home, no devia picar, no? Devia estar trolejant. La senyora de geografia catalana en sabia el mateix que Salvador Illa i finalment va caure a la trampa. No, jo... Va caure a la trampa, se'n va anar cap a Puigcerdà, a buscar el barco, a Puigcerdà. Llavors, clar, ens hem d'imaginar... Passant per la Collada de Tosses i tot el rotllo. Ens hem d'imaginar la senyora... El 1900? El 1902, que ja avui en dia anar a Puigcerdà, ara des d'aquí almenys, és un tostón de cuidar. Sí que ho és. És un tostón anar a Puigcerdà. És un tostón. Clar,
El 1902 anava a Barcelona a Puigcerdà, ojo el viatget, que jo una cosa que no entenc és, clar, aquesta senyora, a mesura que anava anant cap allà, anava veient muntanyes, no veia que alguna... O sigui, no és el paisatge d'una vila marinera, no és. Doncs la senyora, igual que hem dit abans, que en Manuel, quan contracta la cuinera i arriba a Madrid, diu, merda, si jo tinc un trastorn alimentari i no necessito cuinera, doncs la senyora, quan arriba a Puigcerdà, diu, hòsties, clar, imaginem-nos, sisplau, la cara del puigcerdanedenc de torno, que allà al costat de l'estació de tren, quan la senyora baixa, se li costa i li diu, perdoni, el port, on el puc trobar? Sí. Bueno... Clar, a part d'això, en Cisco, no cal dir que li havia fet pagar per avançat el passatge per embarcar al port de Puigcerdà cap a Amèrica, que costava una fortuna perquè era clandestí. I, per tant, la tia havia quedat enredada i havia perdut una part important de tots els seus calés. O sigui, la va estafar. La va estafar. Val. O sigui, la va estafar i la va enganyar, diguem. I es troba a Puigcerdà... Allà tirada. Sense quartos, perquè li havia fotut l'altre, i amb la policia buscant-la. Amb la policia buscant-la i amb la policia trobant-la, perquè una altra de les característiques de Puigcerdà és que és una ciutat transfronterera, per tant, hi ha bastanta presència, especialment en aquella època, de Guàrdia Civil. Avui en dia ja la frontera amb França, diguem-sim, ja no està controlada, però en aquella època sí, i per tant era el pitjor lloc possible on anar. I per tant, durant la seva breu estada a Puigcerdà, 2 guàrdies civils l'acaben identificant. Perquè la van identificar com a dona guapa, no? La van identificar perquè la seva foto, la policia havia trobat una foto que no és aquesta, hi ha una altra foto d'ella, molt peculiar, on, el de guapa o no guapa ho deixarem al criteri de cadascú, diguem-ne. No sé si és el primer adjectiu que pel cap, però es pot, diguéssim, tot és opinable. Doncs aquesta foto, que és la que surt més per Google quan la busques, doncs aquesta foto s'havia publicat a diferents diaris i la policia, la Guàrdia Civil, la va identificar gràcies a aquesta foto. I la deté i la porten a Madrid, on seria jutjada per l'assassinat. Val, doncs vinga, cap a Madrid falta gent, i en allà la jutgen, i crec que aquí també serà divertit, perquè a mi m'agradaria saber els entresitjos. La seva versió quina és? Ho estic molt malament amb el català, com és entresijos en català? Els detalls. Els detalls, vinga. Bé, aviam, quina és la versió d'ella? La versió d'ella és la següent, és que la nit dels fets, la nit del 21 al 22 de juny, ja s'havien quedat sols a casa perquè havia fotut fora la cuinera, ell la va intentar violar i ella, per defensar-se com bonament va poder, va agafar una planxa i li va obrir el cap. Aquesta és la versió d'ella. La típica planxa que tens al costat del llit a la toaleta de nit, no? Quina és la versió de la policia? La versió és que això no s'aguanta per enlloc. Primer, perquè el senyor va aparèixer dormint al seu propi llit, al llit d'ell, no tenia ferides defensives, per tant, no encaixava en una mort fruit d'una defensa pròpia. Clarament, aquest pobre home el van atacar mentre dormia. I aquí és on ve el tema també de la paternitat, de la paternitat del nen, que algunes fonts diuen que estava gestant la Cecília en el moment del judici. El forense declara sobre el trastorn alimentari que tenia el senyor, declara sobre els símptomes físics que podia causar-li, i un dels símptomes físics que podia causar aquesta desnutrició severa que patia era problemes d'erecció. Per tant, és molt possible que el senyor tingués moltes dificultats per tenir relacions sexuals. D'aquí ve, com deia abans, que la versió aquesta de que la fitxa, és a dir, la contracta, entre altres coses, per rebre favors sexuals, que és una cosa que la cuinera deia, que la portera deia, que els nebots deien, que els diaris també deien, fiquem-ho en entredit perquè no està tan clar que el senyor tingués, diguéssim que, temes sexuals, perquè podia tenir problemes... A veure, Joan. Per tenir relacions sexuals. Però les relacions sexuals no requereixen només de penetració, No, val. N'hi ha de molts tipus, Però bé... No sé jo si un senyor de Madrid del 1902 és un home deconstruït que tenia una visió superoberta i feminista del sexe. Tinc els meus dubtes, però escolta'm, igual era un avançat al seu temps. Aviam, menjava xocolata... Igual era un tio progre, obert, igual era un niño Errejón de l'època. El típic ric de Madrid, progre. Em sembla que no és el millor exemple, aquest, Igual sí. Presumptament. Igual sí. En tot cas, la teoria de la violació es fa aigües per tot arreu i la policia, la seva versió és que la senyora
efectivament, li havia menjat el tarro perquè quedés fora la cuinera, quan es van quedar sols, el va assassinar a sang freda, en traïdoria, i després va fer dues coses. La primera és registrar la casa per buscar els calés i també preparar les seves coses per marxar l'endemà, i una altra de les coses que fa després de l'assassinat, que també no acaba d'encaixar amb la teoria de l'intent amb la defensa pròpia, és que la policia descobreix que aquesta senyora tenia un nòvio per correspondència a Irún. Això del nòvio per correspondència, que és M'encanta. molt d'antes. És molt abans, d'antes. sí. És molt maco. Lent, Era el Tinder també. del moment, no? És molt bonic. Era el És Tinder lent. del moment. Perquè, És clar, lent, sí. Això- És una jo- relació reposada. Jo he de reconèixer que mai he enviat una carta postal. En sèrio? Jo Una sí. carta de mi a tu, mai. Clar, el problema de la correspondència és que si ho deixes, tu hi ha una setmana que no saps que t'han deixat, Clar. perquè t'ha d'arribar la carta encara. Clar, clar. Llavors, Feliç, sí, sí. Bueno, no sé, jo sí que n'he enviat de cartes, Jo no. perquè jo sóc normal, No. però sí que és veritat que no mai a cap amant, no? Perquè sembla estrany. No sé. Però bueno, tenia un nòvio per Tenia correspondència. un nòvio per correspondència. Llavors, després de la mort del senyor, li escriu una carta d'amor apassionada i li posa en un sobre, i dins del sobre, com a regalet eròtic, sabeu què li posa? 10 euros. Un floc de cabell. Ai, Hòstia, no que sé. maco. Però no de cabell al cap, sinó de pèl púbic. Hòstia, Ai. que brut, no sé. Cadascú. Ai, que lleig això. Bueno, escolta, cadascú té els fetitxes que té, eh? Sí, però és de mal gust, no? Bueno, això, Bueno. això avui en dia es ven per internet, eh? I val molts calés. Com dius? Avui en dia tot això, si hi ha moltes... Hi ha com un mercat de pèl públic. Bueno, de pèl púbic, de fotos de peus, d'ungles tallades... Sí, home. Què? Sí. La No és gent. conya, no és conya, no és conya. Però escoltant això, em Hi ha sembla que... noies, especialment noies, Nois no poden, no poden nois no hi ha tant de mercat, Vaja. però hi ha sobretot noies, o sigui, hi ha homes que estan disposats a pagar molts calés per això, per ungles, flocs de pèl púbic... Jo pensava que el món estava malament. A vegades... Per entram i tot això, però veig que ampolles és pitjor. d'orina... Tot això es ven, no és broma, Tot això es ven per internet. Això no surt al guió, Això... No és broma, Està Això ho podeu inventat, buscar. Ara ho podeu buscar. No busqueu això. Que... No, per favor, que Tinc vol dir això, que aquí. buscar pots d'orina Bueno. de l'altra gent. Total, no va colar. No va colar. El Wallapís. Ai, quina La pis que has dit. És la plataforma, no sé, jo si fes la plataforma aquesta de vendre orina, diria Wallapís. Sí. Bueno, va, és igual, va. Això és un programa seriós. No va colar i la van acabar condemnant a mort. Vale? Però li van acabar commutant la pena per cadena perpètua. Cosa que reforçaria la teoria que diuen algunes cròniques que estava embarassada. Per tant, però això no està Per demostrat. no matar la criatura... Clar, però això no està demostrat perquè això sí que he trobat algun article de diari de l'època que ho diu, però d'altres que no. Per tant, és d'aquelles informacions, investigar casos de l'època, diguem-ne... Aviam, és fàcil de saber, a la presó va parir o no? No hi ha constància, no ho sabem. Sabem que tenia un fill, que és aquell que tenia amb el seu primer matrimoni, però d'aquest segon fill hipotètic no en tenim registre. De fet, del que li va passar a ella després de la condemna, també hi ha bastanta nebulosa. Sabem que va complir condemna a la presó per dones d'Alcalá de Henares, en un mòdul per dones de la presó d'Alcalá de Henares. Sabem que el 1916 es va escapar de la presó, però que la van tornar a capturar el dia següent. Bueno. Per tant, diguéssim, vull dir, va tenir una festeta, diguem-ne... Sí, una de les seves festetes. Exacte. I hi ha també contradicció en les fonts sobre com va acabar. Sí que sabem que no va acabar els seus dies de la presó. Això sí que ho sabem. Però hi ha dues versions. Jo us dic les dues i la que més us agradi. Hi ha gent que diu que el 1926, en plena dictadura de Primo de Rivera, per tant, quan portava 24 anys tancada, la van acabar indultant. Va ser com va cadena perpètua, ara portes 24 anys, vull dir, ja prou. O hi ha d'altres que diuen, que tindria rigor històric, que el 1937, en plena guerra civil, la República obre les presons, cosa que, és cert, va passar, molta gent surt de la presó els primers compassos de la guerra civil per actuar com a milícies en contra dels feixistes, gent que, per cert, després molts d'ells van acabar liant-la més que no pas ajudant. No se podia saber això. Exacte. No va ser la millor de les idees. No va ser una jugada mestra, això. Però hi ha qui diu que l'any 37 també en ella la van alliberar fruit d'aquestes obertures de portes, diguem-ne, que hi va haver durant els primers compassos de la guerra, i que després d'això el seu rastre es va perdre. T'imagines en allà, no? Si dius al ChatGPT, dibuixa amb la Cecília Aznar, t'imagines ja sortint llibertat amb una planxa a la mà. És que l'estic veient, l'estic visualitzant, aquesta senyora.
en aquest moment. Igual van allà al frente del Haram a tirar planxes contra Poder sí. les tropes italianes. Poder sí. Bueno, tenim constància d'això o tu estàs patillant? Això m'ho estic patillant. Val. Però, de fet, no tenim massa constància d'on va acabar els seus dies. Algunes fonts diuen que va acabar vivint a Ceuta, on va morir, però no està contrastat. Per tant, com va acabar els seus dies és una cosa que no sabem del tot. Els dies van acabar? Sí, això segur, perquè aquesta senyora va néixer l'any 1880. Per tant, avui en dia, si fos viva, tindria 146 anys. Bueno, Per tant, no... segurament és morta, no? Sí, segurament és morta, sí. Molt bé, Joan. Déu-n'hi-do el cas, eh? Déu-n'hi-do. Tens alguna cosa més a afegir? No, però el nostre expert cultural segur que sí. Bueno, ara arriba el moment que tothom estava esperant, que és el moment en què el nostre noi de la boina, el nostre expert cultural, ens va explicar quin llegat cultural ha deixat el cas d'avui en la cultura popular, a través de literatura, cinema, música, videojocs, el que sigui, obres de teatre. Crec que és un cas que ha tingut 124 anys per fer-se coses. Segur que hi ha el seu episodi corresponent de La huella del crimen. No hi és. No, jo crec que l'haurem de fer nosaltres. Doncs jo esperava poder... És que jo la sèrie la vull veure, eh? Jo vull veure la sèrie de la vida d'aquesta senyora pagant-se amb la Rosario, amb la Paca... No hi és. Jo pagaria per veure això. Bé, doncs, aviam... Què ens has portat avui? Xavi Gorro, expert cultural. Primer de tot, us he portat un llibre que us regalaré a un de vosaltres ara. Però primer, llibre... Murdoku. Sartidesa de Bacus. 80 acertijos de lògica i asesinatos. Sí. Però bueno, no sé què passa, quan fem programes en directe, ara explicaré com funciona. Fem programes en directe, no sé per què em preparo la secció, perquè com que comencen a dir coses, no m'ha donat temps de parlar. Però, bueno, bàsicament, sobre aquest cas, què passa? És un cas del que ens agrada a nosaltres, cas castizo. Sí, cas castizo. Però què passa amb els casos castizos, que alguns tenen capítol de la huella del crimen i la majoria no? I aquest no el té. Doncs malament, perquè aquest se'l mereix. Sí. Tampoc té cap llibre, diguem, que estigui dedicat... Bueno, ahir em vas fer veure que sí, bàsicament, perquè me'l vas enviar de manera no gaire legal amb un llibre sobre el cas, però el llibre sobre aquest cas... No, és en públic, això. Bueno, una còpia de seguretat. Te'l vaig deixar una còpia de seguretat que tinc jo del meu llibre. Però, bueno, bàsicament, no trobarem grans llibres... Pel cas aquest, per preparar el cas, me l'has de tornar. Sí, jo ja l'he borrat. M'he llegit i l'he borrat. Doncs bé, bàsicament, sobre el cas aquest, del crim de la planxa, el que trobem sobretot són molts retalls de revistes i de diaris de l'època. Per exemple, hi havia una revista que és Blanco i Negro, que podem dir que era el proto El Caso. O sigui, abans del Caso hi havia aquesta revista que recollia, entre altres coses, crònica de la societat, i quan es van donar compte que la crònica negra venia, doncs van començar a publicar crònica negra com a locus i a començar a vendre exemplars com a locus. També l'ABC de l'època, va publicar sobretot la fuga d'aquesta senyora. És més, aquesta senyora, quan es va fugar, va tornar... L'ABC de l'època és l'ABC d'en Florentino? Sí, el que està donat de baixa a Florentino, sí. Bueno, el pare del Florentino potser està donat d'alta aquest ABC. Poder sí, el pare d'en Florentino, perquè això ve de família. Clar, sí. Deixen, doncs, l'herència de tot. També viu a la calle Fuencarral. També viu a la calle Fuencarral. Segur. Doncs bé, aquesta senyora, quan es va fugar de la presó, això que ho ha explicat, quan va tornar a la presó amb un cotxe de l'ABC. O sigui, l'ABC va anar amb els periodistes, anaven en un cotxe i resulta que la Guàrdia Civil no tenia cotxe. I l'ABC els va deixar el cotxe a la Guàrdia Civil perquè tornessin aquesta senyora a la presó. Així, a tall d'anècdota. És igual. Si passem al terreny audiovisual, no tenim cap pel·lícula que parli del cas, no tenim cap documental, diguem, canònic que parli del cas. Tenim un programa de l'Iker Jiménez, Milenio 3, que es diu La voz de las sombras, que explica el cas. Iker Jiménez, aquell senyor que parlava de fantasmes i es va tornar un. Una mica de dretes, no? Una mica? Sí. També tenim un podcast que es diu La vaca en el tejado, el tenim a YouTube, on hi ha el crim de la planxa, l'oscura història de Cecilia Aznar, i hi ha un programa que a mi m'agrada molt, que és Crímenes el musical, que és un podcast que si no escolteu l'heu d'escoltar, on té un capítol que es diu El crimen de la planxa. Però, abans de passar d'acabar el programa, jo avui us porto un llibre que ens l'ha regalat la gent de Bacus de Figueres, i ens ha dit si volíem regalar-lo. I nosaltres, com que som gent generosa, doncs hem tingut a bé regalar-lo. I quin llibre és? Doncs això és un Murdoku. Algú coneix el que és un Murdoku? Jo me l'he fullejat ara i és una mica estrany, eh? És com un sudoku, sí, però en vez de ficar números has de trobar qui és l'assassí. Hi ha un cras, hi ha un crim, i seguint la mecànica d'un sudoku has de descobrir el criminal. Si un sudoku ja me resulta difícil...
O sigui, podem dir que és una mena entre Sudoku i el Quién es quién. Està bé. Sí? Està bé, està bé. Sí. La meva pregunta és, algú el vol? És com fer l'esquema de la trama de corrupció de Jo el Zapatero, vull. no? Que has d'anar fent. Exacte. No, però tu no pots, perquè tu no pots. Ha de ser algú del públic. Algú del públic qualsevol, per exemple, d'aquesta fila d'aquí. No, aquella noia d'allà, per exemple. Si la fila exemple. aquella no pot. A veure, Per què aquella m'aixeco, em puc aixecar? A mi el que m'agrada fer d'aquests programes... No són de 10, aquesta fila. A veure, jo vaig dir una cosa. Jo vaig dir, a xarxes vam fer un vídeo, que vaig dir que algú porti una planxa. Ningú l'ha portat, perquè sou gent normal. Sí. És que Sou gent que s'apuma una planxa. Llavors, jo faré una pregunta molt fàcil. Vale? I primer que la contesti, primer que aixequi la mà i la contesti, li regalem el llibre, d'acord? Perquè no tenim gaire temps. La pregunta és, on va néixer la Cecília? Qui ho ha dit primer? A veure, va. És que no veig, des d'aquí jo no veig. No, tu no, perquè després diran que... Jo crec que... Espera, que vinc. Jo crec que el que ho ha dit primer, almenys que de primer, és en Mateo, que el veig allà amb la samarreta, a més xula. Penso que el primer que ho ha dit és ell. Però no puc assegurar, però jo diria que ha sonat d'allà. El pitjor és que si jo anava a contestar Irún, eh? Tu cogundena. Hola. Sotana és d'aquí 2 hores, eh? És que ha vingut gent de Torroella. Ai, perdó, vull dir... Fica, sisplau, passi. Com te dius? Mateo. Ets soci de Bacus? De? De Bacus. Ets soci de Bacus? Sí. Soci de Bacus, li podem entregar el llibre, moltes gràcies. T'ha agradat el programa? Què? Si t'ha agradat el programa. Sí. Ens escoltes habitualment? No. Espero que no, és un menor. Sí. Veus? Fans, tenim fans. Moltes gràcies. Molt bé. Ja està. A mi m'agrada venir a fer això per fer aquesta tonteria, ja està. I ara, molt ràpidament, acabarem el programa, si et sembla. D'acord, sí, perquè ja és hora de berenar. A veure, sí. Acabarem amb música. Menjar ens heu portat o no? Us vam dir que ens portéssiu menjar. Sí, vam dir que portéssiu una planxa i menjar, i no hem portat ni una cosa ni l'altra. Vaja, tia. Mira, la planxa... M'he comprat una planxa, per cert. Una planxa vertical d'aquesta. Ah, sí, jo en tinc una. A mi no se'm dóna bé planxar Salvador els camines planxant, o sigui, no se'm dóna bé. Llavors tinc una planxa d'aquestes verticals de vapor. La penjo i faig... Es mulla, queda molla una mica. Sí. No, res, dura 2 segons. Molt bé. El millor invent del món. Doncs a mi no, la meva deu ser barata, perquè no... És el millor que hi ha. No. I a més una planxa a la roba, tu. No, res. Si m'han de matar, és més difícil matar-te amb això. Sí, perquè és de plàstica, a més, o sigui... Bueno, acabem el programa, si et sembla. I, com que ens escolteu habitualment, no cal dir-ho, acabem sempre el programa amb música. I què et sembla que acabarem avui? Bé, què has dit? És que no t'escoltem. No, sempre passa, no passa res. Avui acabarem amb música. I avui acabarem el programa escoltant un gènere musical que es diu música de planxa. Espera, jo no coneixia aquest estil. Deu ser heavy metal, no? Una cosa així. No. Deu ser màquina, no? Deu ser màquina. És un terme popular que va venir especialment, es fa servir especialment a països com Colòmbia per descriure les cançons, diguem, romàntiques dels anys 70, 80 o 90. Bàsicament són balades, cançó ligera, per dir-ho d'alguna manera, cançons que parlen de... D'aquelles lentes, avorrides, per planxar l'orella, d'amor, desengany, me dejaste, te dejé, te fuiste, te vi con otra, típica cançó. Vale. I dius, de què ve el nom? Doncs clar, a veure, el nom aquest de canció de planxa és perquè és la típica cançó que escoltaven les dones mentre estaven fent sus labores. I d'aquí ve el nom de canciones de planxa. Que lleig. És lleig, però bueno, clar, és l'època. És masclista però arcaic. Sí. Clar, el gènere musical, els artistes associats a aquest gènere musical, tenim a Rocío Dúrcal, Camilo Sexto, Rafael, que bàsicament són cançons, totes parlen més o menys del mateix, són fàcils de cantar, melodies fàcils de recordar i, bueno, que les senyores anaven tararejant mentre feien la feina de casa. No sé si estic preparat per acabar el programa escoltant Camilo Sesto. No acabarem. Avui acabarem escoltant el programa una de les cançons que identifiquen aquest gènere de canció de planxa, que és una cançó que es diu Senyora, d'una senyora que deien que era la més grande. Oi, no me diguis. Que el marit ara, el que era el seu marit, fa coses... El torero. El torero, aquest senyor, sí. La Rocío Jurado. Rocío Jurado, sí. Acabarem amb Rocío Jurado el programa. Sí, és a dir, que és una cançó que no parla d'una serventa, no parla de la senyora, no és una relació entre serventa i amo, diguem, o senyor, sinó que bàsicament
parla d'un altre tipus de jerarquia, una jerarquia més emocional que no una jerarquia més pràctica, però podem dir que és una de les cançons referents d'aquest sonido de planxa o canciones de planxa, i avui doncs, acabarem això. Molt bé. Jurado. Jo hagués preferit amb Ortega Cano aquí ballant i això que fa ara, però no hi ha Ortega Cano pressupost. xocant amb cotxe contra el públic. També, però no hi ha pressupost. L'any que ve, si ens volen tornar a convidar, potser ho fem. Bueno, jo pensava que acabaríem amb la cançó de Si planxava sí a sí, però... Però això és millor, no? Això és millor. Si en un teatre, escoltant Rocío Jurado. Va, doncs vinga, deixem-ho aquí, que em penso que ja Molt ja és l'hora, el segon programa preparat. En fi, avui ho deixarem aquí. Gràcies per haver assistit. Esperem que us hagi agradat el programa, que us hagueu entretingut una estoneta aquesta tarda de divendres i que, en fi, torneu cap a casa, no mateu ningú, la planxa només per planxar camises i si no, no cal, i ens veiem a la propera. Recordeu que ens podeu seguir a les nostres xarxes socials, @L'iMesFosca, Facebook, Twitter, Instagram, Spotify, Tinder, tot arreu on vulgueu, allà hi som. I també ens podeu escoltar per la ràdio, però ara no diré totes les ràdios, però normalment ho dic perquè ho tinc apuntat, no me'n Hi ha recordo. Ràdio Vilafant, que està aquí. Ràdio Vilafant, Ona Digital, Ràdio Vila, Ràdio Llançà, Ràdio de les Terres de l'Ebre, i alguna me deixaré. Doncs a totes aquestes ràdios ens podeu escoltar. Doncs bé, adeu, Joan. Adéu, Sergi. Adeu, Xavi. Ens veiem. I adeu-siau a tots vostès i recordeu tot el que us he dit. A disfrutar i a ser feliços. Gràcies. La nit més fosca. Un viatge per la crònica negra amb Joan Plana, Xavi Gorro i Sergi Trinidad.